Tenim uns 300 usuaris al telecentre, la gent que passa per aquí acostuma a ser, doncs, hi ha gent molt jove, també tenim gent gran de més de 60 anys que de tant en tant venen a connectar-se i a enviar correus electrònics, i també tenim gent amb edat de treball, que hi ha molta gent que ve aquí, doncs, per fer alguna feina concreta o si estan estudiant a la universitat oberta o fan algun altre, fan algun màster o algun treball. L'usuari mig, per això, és més aviat gent relativament jove, de menys de 20 anys. Hi ha bastanta paritat entre els homes i les dones, per tant, el mig seria gent més aviat jove. Les activitats que fem, el telecentre es basa bàsicament en tres potes: una era l'accés a internet, una altra és la formació i l'altra és tot el tema del teletreball i del viver d'empreses. Activitats que es desenvolupen en aquests tres àmbits, doncs, per una banda és formació i també es fan dinamització dels usuaris, se'ls convida a veure pel·lícules, se'ls convida cada 15 dies des del web de l'Ajuntament, se'ls convida a visitar una pàgina web, també es fa alguna festa o alguna activitat a nivell telemàtic des del web de l'Ajuntament. Fa 2 anys que s'està duent a terme una gincama per la festa major. Es participa també, doncs, de la festa major i de la fira que es fa durant el mes de març. I, bueno, i les activitats que tenen més èxit, per descomptat, són les de formació. Hi ha molta gent sempre apuntada i, malgrat que passen els anys i seguim fent cursos de formació, seguim tenint gent que vol aprendre noves eines i vol aprendre altres programes d'ordinador. El viver d'empreses que tenim té quatre possibles llocs de treball. Han passat gent tan diversa com enginyers químics o dissenyadors de pàgines web o empreses de neteja amb treballs verticals o comptables. I bueno, serveix una mica perquè la gent que comença amb una empresa, doncs, pugui tenir un lloc de treball que estigui acondicionat, que no s'hagin de preocupar per tot el tema de les tecnologies de la informació, i que en el moment que ho necessitin tinguin assessorament per part del coordinador del telecentre o fins i tot amb l'ajut del consorci que té el seu, del Consorci del Lluçanès, que té el seu propi departament o àrea de promoció econòmica. L'alternativa, si no existís el telecentre, doncs, seria buscar un local, i aquí de locals no n'hi ha o no estan gaire ben acondicionats, i per tant la inversió que hauria de fer la persona que comença hauria de ser molt més alta que la que ha de fer ara, que és bàsicament aportar el coneixement i l'empenta i la mínima inversió que suposa el lloguer del viver cada mes. El telecentre de Sant Bartomeu és un telecentre que podem dir-ne pioner a nivell de programari lliure, entre altres coses perquè bàsicament tots els ordinadors funcionen amb programari lliure. Els usuaris es connecten amb Ubuntu, tenen el seu codi, el seu usuari i el seu password per poder entrar, i totes les seves dades s'emmagatzemen en un servidor via LDAP. Això vol dir que qualsevol usuari, des de qualsevol dels ordinadors que hi ha aquí, pot accedir a les seves dades. El fet de treballar amb Ubuntu des de fa 2 anys de forma absolutament exclusiva i des de fa 5 o 6 anys de forma més o menys compartida ha fet que els usuaris, doncs, s'hagin acostumat a treballar amb aquest programari. Normalment no tenen cap problema, sempre sorgeix algun problema com és habitual amb usuaris que no són avançats, però això passaria igual amb el Windows, i la formació que fem també és tot en programari lliure. Utilitzem OpenOffice, el Thunderbird, el Firefox i el GIMP en el cas de l'editor d'imatges. I, bueno, nosaltres no tenim cap problema. Això no vol dir que no tinguem alguna llicència de Windows, perquè de vegades, doncs, hi ha gent que vol treballar amb Windows tant sí com no, o de vegades hi ha aplicacions que realment necessiten el suport de Windows perquè no existeix el suport en Linux, no? Però la nostra experiència en programari lliure jo crec que s'ha de valorar com a molt bona, perquè la gent s'hi ha acostumat, la gent ho coneix, també coneix el Windows perquè moltes vegades ho té a casa, i ha après, doncs, dos programes. Per tant, és un valor, jo crec que és un valor afegit que un telecentre tingui programari lliure, i si pot ser de forma exclusiva.
Doncs el Telecentre Sant Bartomeu està inclòs en la xarxa de telecentres de teletreball de Catalunya, que depèn de la Secretaria de Telecomunicacions de la Generalitat, i cada 3 mesos aproximadament ens trobem per comentar quines són les activitats que duem a terme, com funcionen, posar en comú problemes que podem tenir en algun moment i a veure si entre nosaltres ens podem ajudar. Puntualment s'han fet algunes activitats amb altres telecentres, sobretot amb el telecentre de Lluçà, perquè és el que tenim més a prop i és el que forma part també del Lluçanès, però així d'activitats de cara als usuaris no, pràcticament no n'hem fet mai de forma conjunta amb altres telecentres. El que sí que és això, que tenim molt de contacte amb tots els telecentres de teletreball, que actualment hi ha més de 30, ens trobem 3 cops al mes, un cop cada 3 mesos, i a més, doncs, cada setmana rebem un butlletí de la xarxa de teletreball que es coordina des de Manresa i que ens posa una mica al dia de totes les activitats que es van fent setmana a setmana de tota la resta de...